en cuanto a la reforma laboral tome asiento y empecemos a visualizar sus consecuencias, las mujeres nos vamos a encontrar en una situación de vulneración total en el mercado laboral y relegadas a un segundo plano dentro del mundo laboral, mano de obra de segunda. I aquesta reforma laboral és un atemptat contra la igualtat, és un atemptat contra els drets dels treballadors i de les treballadores i específicament contra la igualtat i la persecució d'aquesta igualtat real de dones i homes. A més de no estar d'acord amb moltes de les normatives i directives europees, incompleix la llei d'igualtat perquè no es fa un informe d'impacte en matèria de gènere. Tendrà uns efectes directes molt, però que molt negatius sobre la dona. I per què? En primer lloc, aquesta reforma laboral premia positivament, con más remuneración económica, a las mujeres que a los hombres, a las horas de acceder a los contratos en precario. En segundo lugar, esta reforma laboral está haciendo algo tan absurdo como es legalizar las horas extraordinarias en los contratos parciales. Esto dificultará que la mujer pueda acceder a esos contratos. Y en tercer lugar, la desregularización de la jornada y la modificación unilateral de los horarios harán, y los turnos de trabajo harán, que la mujer se tenga que autoexcluir del mercado laboral. A més, afecta més a les dones. Per què? Doncs perquè les dones a dia d'avui encara són les que han de conciliar la vida laboral i familiar, i aquesta distribució irregular de la jornada el que fa és repercutir directament sobre aquesta conciliació. Les causes de l'acomiadament objectiu són molt àmplies, és molt fàcil acomiadar en 20 dies d'indemnització i, evidentment, les primeres persones que seran acomiadades són aquelles que tenen càrregues familiars i que, per tant, tenen més faltes al treball o tenen més necessitats de cura. Si tenim en compte també que les empreses públiques també s'aplicarà la mateixa normativa, és a dir, una empresa pública també podrà acomiadar de manera objectiva, i sabem que hi ha un alt percentatge de dones entre el personal laboral de l'administració pública, és previsible que moltes dones perdin la seva ocupació per la via de l'acomiadament barat. Amb la llei d'igualtat, amb la llei que per fi teníem una llei amb cara i ulls, encara que la Constitució espanyola ja deia que les dones érem igual davant de tots els drets, però l'efectivitat no era real. Llavors, el 2007, quan van tindre aquesta llei comença a fer un abans i un després dintre de les condicions de les persones, sobretot de les dones. Aquesta llei es va començar a desenvolupar, però no ha acabat de desenvolupar-se. Llavors, en aquest context que tenim ara, tot lligat amb context de crisi, context de reforma laboral i el caldo de cultiu que no podem deixar de costat, que són el tema de les retallades, ens deixarà en una situació de precarietat total, indefensa en aquest món laboral.